Doncs, a gaudir del Dia de la Poesia, jo porto un de Miquel Martí i Pol que es titula I sobretot no oblidis. I sobretot no oblidis que el teu temps és aquest temps que t'ha tocat de viure, no un altre, i no un desertis, orgullós o covard, quan et sentis cridat a prendre part com tothom a la lluita, car el teu lloc només tu pots omplir-lo. Creix, això sí, en la llengua la tribu, mot a mot, fidelíssim, i en l'esperit de revolta que alerta la teva gent contra la defallença, perquè en tu s'acompleixi a poc el futur i mai no et trobis desvalgut i sol.